retirada provisionalment el mes de gener per motius de salut. Es troba en vaga de fam i em desmontarau que estan empresonats a Salé des d'octubre de 2009 per haver visitat els campaments de refugiats de Tindouf, Algèria. Malgrat que la investigació va concloure el passat mes de gener, les autoritats del Marroc es neguen a fixar la data del judici, que serà davant un acord militar. Aquestes darreres setmanes, altres 30 presos polítics sahrauís que compleixen condemna en presons marroquines del Marroc, del Sàhara Occidental i el Sàhara Occidental s'han sumat a la vaga de fam. En un món travessat de banda a banda per la violència, aquestes persones protesten d'una manera absolutament pacífica i decidits a arribar fins al final. Lluiten posant a disposició de la seva ànsia de llibertat i de justícia l'única cosa que veritablement posseixen, la seva vida. Mentrestant, altres dues delegacions de defensors dels drets humans han viatjat des dels territoris ocupats als campaments de Tindouf i a la tornada han patit una repressió brutal. Mentrestant, el secretari general de Nacions Unides, Ban Ki-moon, en el seu últim informe sobre les contencions del Sàhara no inclou el que és un clamor de la població civil sahrauí. Els seus defensors dels drets humans i de tot el moviment solidari, la recomanació perquè la MINURSO, la missió de l'ONU en el territori, s'encarregui de supervisar el respecte als drets humans d'una població que, d'aquesta manera, resta totalment indefensa. Darrerament, no sols davant les forces policials i els serveis d'intel·ligència del Marroc, sinó també davant grups organitzats de colons marroquins que, amb impunitat total, hostiguen la població sahrauí en salvatgeria. Escoltem el testimoni de Gàlia de Xini, una reconeguda defensora sahrauí dels drets humans. Dimarts 6 d'abril, mentre un grup de defensors sahrauís de drets humans arribava a l'aeroport de l'Aion, l'administració marroquina organitzava una autèntica emboscada de centenars de ciutadans marroquins. Dirigits per policies de paisà i d'uniforme, els ciutadans sahrauís, inclosos els familiars dels grups de defensors dels drets humans que havien arribat a rebre, foren atacats dins de l'aeroport. Vaig interpel·lar l'oficial marroquí de la policia, senyor Khalil Barakat, sobre aquesta perillosa estratagema i del risc que suposa la maquinària de la violència. També em vaig adreçar debades a dos membres de la MINURSO, que hi eren recollint-se presents, per denunciar aquesta agressió. El conductor em va respondre, we are not here, nosaltres no som aquí. Davant d'això, unim les nostres veus a la de tots, a la de totes les persones i els organismes internacionals, que demanen justícia per al poble sahrauí i l'alliberament immediat sense condicions dels presos polítics. Denunciem la hipocresia de l'estat espanyol, d'Europa i de Nacions Unides. I davant la reunió del Consell de Seguretat, el proper dia 30 hem exigit la protecció efectiva de la població sahrauí i que els autors dels crims que tinguin compte davant la justícia. Sahara, llibertat! Está presente. الصحراء واستغلال الصحراء يا شاهين الصحراء أروع
Asir, o que vem? Quero o Asir, o que vem? Quero o Asir, o que vem? Pra lá com o Lixabarão! Mas não chamo nem a mão! Pra lá com o Lixabarão! Mas não chamo nem a mão! España responsable. España responsable.